Hola, bon dia. Un cop per setmana, la Maria Rosa va al rebost solidari Bon Pastor Baró de Viver per endur-se'n productes de primera necessitat per a ella i la seva família. Té 4 fills i, com altres veïns d'aquests dos barris, viu amb molt pocs recursos econòmics. No te va sin nada que no te haga falta. La verdad es que está muy bien. El trato es muy bueno, todo es muy bueno. Aquí entras y no te sientes extraña ni te sientes mal, ¿sabes? Por venir te sientes a gusto. El caliu i la tranquil·litat que respiren al rebost es donen en gran part gràcies als voluntaris que assessoren els usuaris i es preocupen per ells en tot moment. Però també és pel sistema que fan servir per a l'entrega dels aliments. Va per punts i les visites són concertades. Muy íntimo, sí. Yo llego, yo tengo mi horario a las 11 de la mañana y yo no me encuentro a nadie. Ni yo veo a nadie, ni nadie me ve a mí. Eso me gusta mucho. Muy discreto. La filosofia interna del rebost hi ha un concepte molt clar, que és aquell preservar i afavorir la dignitat de les persones. Per això el nostre funcionament és un funcionament el més personalitzat possible. No hi ha cues al rebost, no volem cues, volem que cada persona, cada família, vingui a aquest rebost i sigui ella la que va escollint els aliments que necessita en aquests moments. No donem cistelles estàndards. El rebost va néixer fa tot just 2 anys i ja dona aliment a 30 famílies. L'any 2015 es van distribuir prop de 10.000 quilos de productes, rebuts principalment de veïns i el Banc d'Aliments de Barcelona. De cara al futur ja pensen en ampliar el local i el magatzem, així com també en oferir sessions de cuina saludable als usuaris.